Montblanc ha engegat la Festa Major 2023 amb un primer cap de setmana ple d'activitats. Arrencava divendres amb el pregó del caricaturista montblanquí Joan Vizcarra. Des del balcó de l'Ajuntament, Vizcarra va parlar de montblanquinitat i de com es viu la Festa Major al municipi. La Festa Major és el punt àlgid del calendari per tot montblanquí i a més cau sempre a finals d'estiu, quan ja canvia el temps, veus, i això és perfecte perquè tots ens retrobem a Montblanc i tots compartim doncs, com ha anat l'any, és l'inici de curs, o sigui, és perfecte. O sigui, Festa Major és sempre un motiu de trobada i de compartir montblanquinitat, que digui jo. Un pregó que estrenava ubicació i que va acabar amb l'entrega d'una obra que Vizcarra va crear per a l'ocasió, amb els gegants, les muralles, el Pont Vell, Santa Maria i Sant Jordi i el Drac com a protagonistes. Dissabte, l'amenaça de pluja va obligar a canviar d'ubicació alguns dels actes, com la trobada de balls de gitanes, que es va celebrar finalment al pavelló del Casal Montblanquí. La colla local va acollir les gitanes de Valls i la selva del camp. També dissabte, l'Àliga de Montblanc va ser recoronada, amb un acte a l'església de Santa Maria. Alguns dels creadors de l'Àliga l'any 81 van ser els encarregats de col·locar la nova corona a la bèstia del seguici montblanquí. Tot plegat es va fer en el marc d'una trobada d'àligues que va reunir bèsties de Cervera, Lleida o el Vendrell, entre d'altres. I diumenge, la música va ser protagonista. Primer, amb les jornades internacionals folklòriques de D-Folk, que van fer parada a Montblanc, amb un grup de Sèrbia que va interpretar balls típics de la seva cultura. I després, amb el concert d'havaneres del grup local Habana Vieja, que ahir va celebrar el seu darrer concert. Ens dona la sensació que hem tingut més sort i més bon acolliment del que no ens pensàvem. Han tingut molta sort perquè han pogut anar a molts llocs, entre ells dues vegades representant a Catalunya doncs, els encuentros de l'Havanera de l'Havana. El pavelló del Casal Montblanquí es va omplir per escoltar les havaneres del grup que deixen els escenaris després de gairebé 10 anys, una cantada d'havaneres que també va comptar amb ron cremat. Els dies forts de la Festa Major, però, encara han d'arribar, seran del 7 a l'11 de setembre.